Hi havia una vegada un poble a vora riu que es caracteritzava per una màgica tranquil·litat, el bon menjar i la bona beguda. Aquest poble es deia Polinyà de Xúquer. Allí va néixer una xiqueta amb poc de pes, però que amb el pas del temps aniria guanyant en saviesa, encant i geni. El més cert del cas és que Amanda, que així es diu la nostra protagonista, es va fer major i va decidir ni més ni menys que fer-se samurai. Com que no va trobar un bon mestre al poble, es va decidir d'anar-se'n a la ciutat de Naha, que és la capital d'Okinawa, una illa un poc més gran que Eivissa i, al mateix temps, una de les illes més grans de l'arxipèlag del riu Kiu, que foren independents fins al segle XIX i que actualment formen part del Japó, que, per cert, està prou lluny del nostre país. Va arribar quan tenia 23 anys, trobar un bon mestre que l'ensenyara i, amb el pas del temps, es va convertir en una guerrera immillorable, admirada per tots o per quasi tots. Ja sabem que quan algú destaca, sempre hi ha qui vol tallar-li el cap, especialment així, però també en estranger. La qüestió és que quan tenia 83 anys i era coneguda com la millor samurai de tot el Japó, es va presentar al poble un jove guerrer que la va desafiar. Amanda no sabia què fer, però pot ser perquè no tenia més remei, pot ser perquè li encantaven els reptes, o pot ser perquè coneixia el secret del jove guerrer, que no era altre que fer enutjar a l'adversari perquè es posara nerviós i aleshores guanyar-lo, al final la velleta acceptà el combat. La notícia de l'històric combat corregué com la pólvora i vingué gent de tots els indrets de l'Orient i de l'Occident, així com un autobús de fans de Riola, Albalat i Benicull i un altre que arribava de Montreuil i Torís. Arribat el dia, el jove guerrer començà la lluita insultant la velleta de totes les maneres possibles i en tots els idiomes, perquè sabia que era de la Ribera i per molt que li deia, Amanda no s'immutava i d'un cop exacte, en el moment exacte, el va tirar a terra. El jove samurai, avergonyit i tremolós, abandonar el camp de batalla entre crits d'alegria i aplaudiments de la colla riberenca i dels d'Okinawa. De seguida, una multitud va rodejar Amanda, la qual pronuncià un mini discurs d'agraïment. Aleshores, un dels seus alumnes li va preguntar: «Però com és que no t'has enutjat? Com és que no has reaccionat davant dels insults? Per què no l'has destrossat?» I la polinyanera contestà: «Si algú ve amb un regal que no espera tu i tu no l'acceptes, de qui és el regal?» «Doncs està clar», respongué l'alumne. «El regal és de qui l'ha portat, perquè no espera tu i, a més, tu no l'has acceptat». A sovint ens enfadem per certes coses que es diuen, però si són mentida no s'haurien d'afectar. Pensem que no són regals per a nosaltres i, a més, no els acceptem. D'aquesta forma, guanyarem molt en tranquil·litat i benestar. No fem cas d'allò que no sigui veritat i reservem les nostres forces per a les ocasions que, malauradament, poden ser moltes en la societat.